Ja ve Pasqua i tots solen pensar que les xiques per a festejar, perquè així s'estila un costum de fer un bon berenar. A una parelleta vas pillar arrimats a un marge de l'esquerra i els dos estaven molt juntes i es dient no sé què. En saber els meus pares que en festeges un berenar que t'aprepararan. I tal li va demanar que a la fi li va contestar: 2 mans que maus tindràs, pa, postres i més, i els ditets els xuclaràs, però vull que sàpies i entengues la moda que n'hi ha, que tu portes 2 ous i una sobrassà. Ara Pasqua ja havia passat i ella estava en el camp molt calent, lamentava i dia lo que sent que m'ha fet mal el berenar. Jo no sé entre els dos què passaria aquella Pasqua tota hora maleïa, i tant es va empitjorar que el metge va cridar: Don Juan la va visitar, i es queda sorprès, diu: això no és res, el que té la seva filla parlant l'informal són els ous de Pasqua que li han pegat mal. سلموا لي عينيك انت بلادي، سلموا لي عينيك بالزين اللي فيك قلبي كيبغيك، بالزين اللي فيك قلبي كيبغيك. اي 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 بنت بلادي del professor, xiqui-xiques que no juguen, que se'n vagen al racó.